Quan hi posem cara, hi posem el cor. Som així. L'Ajuntament, el col·le, la biblioteca, plaça de Pau Casals, número 10. Ens movem pel món com si les nostres accions no tinguessin massa importància. Com si darrere les coses, de les cases, dels carrers, de les botigues, no hi haguessin persones, cares. Ves què passa si compro aquí o compro allí? Però de sobte, quan posem cara a les coses, hi ha alguna cosa que canvia. El teu cap et vol dir que no, que segueix no passant res, però el teu cor hi ha posat cara. El teu cor sap. Sap que comprar és molt més que gastar-te diners en una cosa. Sap que cada vegada que compres estàs votant al món en el que vols viure. I tu? A quina Móra la Nova vols viure? Sempre hi haurà algun motiu per comprar fora, però l'important és que sempre hi haurà un motiu més gran per comprar aquí. Una cara, uns ulls clínics que et tallen el pernil dolç tal com el vols, una boca que et fa riure mentre et serveix una cervesa fresqueta, un nas que mai s'equivoque quan et diu quina eina t'anirà millor per al que necessites fer. Unes cares que fan que Móra la Nova faci la cara preciosa que fa. Comerç de Móra la Nova. Posa cara a allò que compres. Posa-hi el cor.